Jo sóc el Jaumet, m'acompanya la meva mare, ella es diu Ramona Closa. Els dos som de l'Hostal Jaumet, de Torà, de la comarca de la Segarra. I avui farem la perdiu a la vinagreta, que és una especialitat de la nostra casa i de la nostra terra. Per fer aquest plat es necessita les perdius, aquí ja les tenim netes. A continuació, les cebes d'aquestes petites, de platillo, els tomàquets, uns grans d'all, un menat d'herbes, que és orenga, llorer i timó. Nosaltres les herbes les utilitzem molt en tots els guisats. Aquí veieu uns taps de suro, no us sorprengueu, aquests taps de suro és perquè si les perdius, que en aquest cas són de granja, fossin de caça, que necessiten la cocció molt més lenta, evidentment, llavors necessita un procés i nosaltres el secret, el toc de la iaia, i en aquest cas de la meva mare, és posar uns taps de suro perquè fan amorosir i que estiguin una miqueta més toves. Els ingredients també són el pebre negre, el pebre vermell que no és picant, sal i sucre. En diem a la vinagreta, però és un agre dolç i el sucre s'hi posa bastanta quantitat. Vinagre de Jerez, aigua i oli. Bueno, una vegada posat tot això, ja podem posar. Han posat una miqueta d'oli ja perquè es cremessi la cassola, l'olla. Sí, doncs ara ja em pots donar l'oli. L'oli? Sí, ara. Quasi la mateixa quantitat d'oli que d'aigua. Sí. De vinagre no tant. El vinagre és millor que sigui un vinagre bo. Nosaltres posem vinagre de Jerez, però pot ser un vinagre de Gabernet o un vinagre una miqueta bo. Ja està bé, ja n'hi ha prou. Què hi posem més? Doncs mira, ara els alls, amb pela i tot. Els alls? Sí. Els suros no cal, aquest. Els suros, per si ja les perdius, són de caça, que són una miqueta més dures. Recordeu que la perdiu, per saber inclús si són més velles o menys velles, pels esperons de les potes, pels esperons de les potes, si tenen un esperó és un any. I si en tenen dos? 2 anys, vol dir un suro o 2 suros, un suro per any. Un tomàquet? Un tomàquet, ja n'hi ha prou. Ara les cebes, aquí ja s'hi pot tirar tot alhora, perquè com que tot se fa en cru... Tot es fa en cru. De cebes només hi posem 4 perquè agafi el gustet, no? 4 o 5, és igual. Ja està. Ara ja pots posar el pebre, deixa'm, ja li posaré jo això. A vegades hi posen pessics, i la veritat és que a vegades l'estic fent jo a la perdiu. Aquesta cullereta que també va bé. Sí, la perdiu, i la veritat és que no em queda igual, perquè ella ja té el pessic gastat de tant fer perdius, i estic moltes vegades a veure com ho fa, i la veritat és que em costa una miqueta que em surti igual. Aquesta és la sal, i de sucre n'hi poso bastant. 2, 3 i 4. Val. Ara el pebre, que és vermell perquè doni color i no pica. Vale. Ara les herbes. Ai, pensava que no se'n recordaven. Vale. Les herbes... Les herbes. Ara això poso a foc fort. Foc fort. Això sí que nosaltres, dintre que cuinem amb cuina de carbó... Ah, i saps què ens falta? Què? Els menuts. Ah, els menuts. Bueno, es veu, sempre és bo rectificar. Els menudets. Si són aquestes de caça, doncs hi posem el pedrer i el fetge. En aquest cas, aquestes de granja no els hi teníem i posem això, que també no queda malament. Bueno, doncs ara se tapa i té de bullir una miqueta, això, un ratet. Fins a tancar el bull. Això sí que es pot fer amb foc ràpid. Això sí que pot ser ràpid. Sí, perquè el que interessa és que bulli el més aviat possible. A veure com estarà la... A veure... Ah, sí, ara ja ha bullit un rato. Ja fa una oloreta que sembla que està a punt. I ja hi podem afegir les perdius? Ja pots posar les perdius, ja. Sí? Bueno, doncs posem les perdius de panxa, així, amunt, no? Sí, ja està bé. Anant les posadetes així, veus? Arregladetes. Arreglades, i llavors... Ara una aquí i una aquí. Una a cada costat. També té el seu secret, això. Val, i una altra allà. I posem... Ara aquí, a meitat d'aquestes cebes. Les cebes perquè facin unes capes de cebes i les perdius. Així no es toquen i fan com una miqueta de càmera, i es queden més cuit, Bueno, ara posi les altres dos. També així... Sí? Així, vale, sí.
I l'altre? L'altre allà. Aquí. Vale, sí. I acabem de posar les cebes. Sí, això. Va bé així? Jo quan es faig a casa ja és prou. Sí, perquè llavors van anar fent aigua una miqueta a les perdius, no? Sí, Molt bé, doncs les deixem aquí així. sí. I això són 3 hores sense tocar-ho, a foc Sí. molt lent, que es vagi coient lentament. Recordem que si són perdius de caça, a més de 3 hores seran més aviat 4 hores, però sí que l'únic que aconsellem és que es vagin anant movent poquet a poquet així, perquè no s'enganxin. Com que hem posat les cebes abans, el que fa és que no s'enganxi, si s'enganxaria les cebes, però no la perdiu. I ja el que tenim que fer és esperar ja aquestes 3 Esperar, hores. sí. Pues ara, Què està això? ja està, ja ha arrencat Sembla que el està al bull. punt. Bueno, han passat 3 hores, 3 hores i mitja, Sí, i ja les tenim ja a punt quasi de servir. També una vegada més recordem que això seria convenient de que es mengessin d'un dia per l'altre, no? sí, però de cara allà, de cara allà. De cara cap allà, Ostres, que no ens escatxiguem. Molt bé. Vale, ara de Mica pressa, difícil. vocales, de pressa. De pressa. Vale, de pressa. Ah, sí? Ah, així, vale. Molt bé, doncs mira, ha sortit aquí les perdius a la vinagreta que diuen que fa perdre la xaveta. Ara treu el menadet, el poses aquí, que el menat no és necessari, Molt bé, i aquí. ja està. Ara generalment deixem que s'arrefredin, perquè llavors per corrocar-les van més bé que no pas. Bueno, però com que no podem aspirar més, no, ja les podem posar, no? Doncs posa-la en plata la bola així. Molt bé, doncs la perdiueta Vale. aquesta. Sí. I posem aquestes cebetes, que veu que s'anaven fent petites de tant bullir. I és la veritat és que llàstima que vostès no poden olorar-ho des de casa, però us puja una oloreta que està molt bona. Aquest suc, que sempre agafa més un dia per l'altre, llavors el que fem és afegir-li una miqueta, perquè això és el que després és per xupar-se els dits. Ara n'hi pots posar 2 o 3 més d'aquestes cebetes. Bueno, posem Ah, aquí. així, veus? Això és una miqueta per arreglar el plat, tampoc Bueno, no li sí. posarem totes. No. I una altra cebeta també allà que es veu buit. On la vol, aquí? Ah, així, Molt una bé. aquí. Doncs vinga, doncs ja em sembla que aquesta perdiu, que és el plat típic de casa nostra, de l'hostal Jaumet de Torà, és el que ja pugui fer ja acabat i Acabat de tot, no? i a punt de menjar. Bueno, doncs tenim que dir bona tarda i bon profit.